Señora Mollà. Mire, señor Fabra, la niña de Rajoy també estava darrere de vostè. ¿Se'n recorda? Perquè qui és Alberto Fabra? Jo no respondo per actes que s'han cometit antes de la llegada a mi cargo. Vostè és diputat autonòmic des de 2007, quan suposadament se va finançar il·legalment la campanya que li va fer a vostè diputat i que li ha fet a vostè sentar-se ahir en la cadira de president de la Generalitat Valenciana. Per tant, vostè té que respondre també per aquests fets que li han portat a vostè ser el president de tots els valencians i valencianes. I la meva pregunta, que per això volem que siga vostè president, què no entiende de lo que està dient el juez? El juez està dient que vostès van vindre dopats a les eleccions i que hi ha determinats empresaris i intermediaris, amics de vostès, el de la niña del bigotes, que se van dedicar a pagar la seva campanya perquè rebien coses a canvi. Adjudicacions públics, contractacions públiques, diners dels valencians i valencianes. El seu govern està fent alguna cosa per a comprovar si efectivament aquests empresaris se van dur crudet en adjudicacions públics, els diners que després li van fer a vostè, president de la Generalitat Valenciana. Això és una acció de govern, això és una línia roja, els diners de tots i... Gràcies.